Quan preparem un viatge, inevitablement ens fem una idea dels llocs que visitarem. Hi ha pobles que ens sorprenen molt més del que imaginàvem i d'altres que senzillament no connecten amb nosaltres de la mateixa manera. I això també forma part de viatjar. Avui descobrim Zarauz. Dream to travel, dream it again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Som-hi a truites! Hem arribat a Zarauz. Hi ha una àrea d'autocaravana a Montecristo. El Sarau no. A Zarauz. Zarauz. Hi ha una àrea d'autocaravana a Montecristo a perdre l'Espardenya. No hem anat cap al centre perquè ja ens han dit uns amics que ni amb cotxe es pot aparcar, que és supercomplicat. Però hem vist que hi ha un bus, una parada de bus, o sigui que no ens matarem gaire. Agafarem el bus i a veure on ens porta. Imaginem que portarà al centre, no ho sabem. Ja us ensenyarem després. Avui fa un dia d'aquells del País Basc. Al costat del Lidl hi ha la parada del 3, que ens portarà, esperem, cap al centre. Li preguntarem a l'autobussero que ens n'informi. Aquí al País Basc, pel que veiem, tenen tradició de ficar les àrees d'autocaravana al costat de l'autopista, a sota del pont de l'autopista, al costat de l'autovia, llocs molt tranquils. Ironia moda. L'autobús ens va acostar fins al centre. És una manera còmoda d'evitar el trànsit. El primer que vam descobrir va ser el nucli antic. Tot i que Zarauz és coneguda sobretot per la seva platja, encara conserva alguns racons que recorden els seus orígens medievals. Estem entrant al que ens sembla que és com el casc antic de Zarauz. No tenim molta idea cap on anem, Hi ha una oficina de turisme en algun lloc i potser la trobem, o no. Doncs sense voler hem arribat al que sembla com la plaça Major, perquè ara aquí a la dreta hi ha l'Ajuntament que us ensenyo. Hi ha una ikurriña gegant plantada al mig i uns soportals prou bonics. Són les 2 del migdia, vull dir que, clar, els comerços ja estan tancats i només queden oberts els bars i restaurants. Això és l'edifici de l'Ajuntament i al costat hi ha una entrada al mercat que en teoria està tancat, però hi ha un pas cap al carrer Major, que ens ha dit un treballador que podem anar cap allà. Això sembla com un castellet. La Torre Lucea és probablement l'edifici més emblemàtic. Construïda al segle XV, és una de les antigues cases-torre que protegien les famílies nobles de la vila. I avui continua sent un dels grans símbols de Zarauz. I la plaça de la Música, un espai tranquil que convida a aturar-se una estona abans de seguir descobrint el poble. Però el conjunt històric més destacat és, sens dubte, la parròquia de Santa Maria la Real. El seu campanar, conegut com el Can Pandorrea, amb el rellotge presidint la façana, és una de les imatges
més característiques de Zarauz. Vam entrar al pati interior amb la intenció de visitar l'església, però aquell dia l'atri servia de refugi a algunes persones que hi passaven la nit. Vam preferir respectar la seva intimitat i continuar la visita des de l'exterior. O sigui, vam marxar per potes. Estem a la plaça Barren, plena de baretos i de gent prenent alguna cosa. La platja de Zarauz, amb més de 2,5 quilòmetres de sorra, és una de les més llargues del País Basc i un paradís per als amants del surf. Aquí també hi trobem el restaurant de Carlos Arguiñano, tot i que nosaltres no el vam arribar a veure. El vent bufava amb força, el cel estava ben gris i aquell dia no convidava gaire a passejar pel front marítim. Vam tornar a l'àrea amb el mateix bus, el número 3. Doncs això és l'àrea de Zarauz. Serveis gratuïts de canvi d'aigües, però per ser un poble amb tant de turisme és bastant caca. Ple de forats i molt lluny del poble. Al costat del Mercadona i el Lidl, si us serveix. I autobús? Mira, teniu l'autobús? Aquí. El 3, que us porta al centre. A l'estiu és el 4. I els caps de setmana és un altre número. Perquè és una de més. És diferent. I contenidors. Zarauz no ens va transmetre exactament el mateix encant que altres pobles de la costa guipuscoana. Però els viatges també són això. Cada lloc depèn del moment i de la mirada amb què li descobrim. Amb el vespre ja a tocar, vam posar rumb a Guetaria, on passaríem la nit. Hem arribat a Guetaria. Hi ha un pàrquing per autocaravanes sense serveis de pagament, però molt ben situat. Mireu on estem. Aquí. Estic buscant la màquina per pagar, però no la trobo enlloc. I de fet no he vist cap autocaravana amb tiquet. O sigui que em sembla que almenys ara no s'ha de pagar. Aquí hi ha un pas subterrani amb escales, però que sembla que porta a uns apartaments d'aquí dalt. Això és la carretera nacional. I per allà on va aquella parella hi ha un caminet que puja fins al poble. Molt més a prop que no pas Zarauz. Avui portem un bon tute, no crec que hi anem, però demà segurament que sí. Com gairebé cada vespre d'aquest viatge, el dia s'acaba al voltant del taulell del Rumicup, repassant tot el que hem viscut i preparant la descoberta de l'endemà. Però això serà al pròxim capítol.
Hi ha pobles que necessiten una mica més de temps per enamorar-te i n'hi ha d'altres que ho aconsegueixen des del primer instant. Ens veiem al pròxim vídeo.